La Fundació Cultura ha presentat el CAS 2006. Aquest any li hem donat un nom de marca, que és el CAS, Catalunya Acció Sonora. Tenim, pensem, uns grups de molta qualitat i que de nou demostraran que la música en català és una música que està al dia i que té força. L'any passat vam omplir el Palau Sant Jordi, pensem que aquest any el tornarem a omplir. Enguany tenim també algunes novetats, hi haurà 2 escenaris en lloc d'un, també el concert durarà més, serà un concert de 7 hores de música sense parar, i a més d'això tindrem també una mostra d'entitats. I la idea, que ja es fa aquest any en el cartell, hi ha un total de 10 grups, i és combinar caps de cartell com els mateixos L'Exambusto a grups més novells, com per exemple els Rauxa, que tot just l'any passat ens guanyaven el concurs Sona Nou. Cullerets de llum, a la tarda fina, si el rostoll s'adorm, tot és de joguina. A més, també es vol que hi hagi concerts una mica singulars, en aquest cas la companyia elèctrica d'Arma presentarà l'espectacle del Joc de la Cobla i el Rock, actuarà amb una cobla, amb 11 músics més la companyia elèctrica d'Arma. També es presenta el nou disc de la Gossa Sorda. Jo crec que això és com una diada musicocultural o pluricultural, aprofitant una mica que és la diada cultural per excel·lència pel que fa als llibres i tal. A nosaltres sempre hem reclamat una mica que hi pugui haver algun dia que es dediqui a la música, no seria el del 21 de juny, sinó que sí que creiem que la música feta, cantada en català, ara està una mica faltada de suport, no? Potser una mica de cara als mitjans, a la TV3 no hi ha un programa musical prou clar i nosaltres ho vam trobar superimportant.